Honoré de Balzac, l'obra mestra desconeguda. L'art o la vida? Aquest és el dilema que planteja Balzac. I no poden ser totes dues coses? Sí, però en La vida aquest és art, cas, també. evidentment, Ai, però sí. és molt bonica la relació que planteja Balzac. No cada dia, Helena. No, a vegades és una obra abstracta que costa d'entendre. Que costa d'entendre. Cal molt exercici d'interpretació, sí, però és el que tenim. És molt interessant aquesta petita joieta, perquè és un conte molt i molt breu, que ha fascinat, per altra banda, tant a pintors com a escriptors. En català ha estat traduït, a banda de l'edició que jo porto de Manel Oller Quaderns Crema, per Palau i Fabra, amb les il·lustracions de Picasso, per exemple, perquè Picasso també va quedar fascinat per aquesta obra. És una història molt, molt breu que explica quins serien els límits de l'art i la vida i quina seria la funció de l'artista. I, per tant, si l'artista ha de copiar la realitat o aquesta còpia de la realitat pot ser una suplantació de la realitat. Si pot arribar a tenir vida, l'art. I aleshores tenim un pintor, tenim tres pintors, amb cadascun unes franges d'edats diferents, el pintor venerable, Fraunhofer, i llavors té el seu deixeble Portbus, i un jove Nicolas Poussin que arriba i ve a veure a Portbus i aprèn de la lliçó de pintura que els hi fa Fraunhofer a tots dos. És una història en la qual Fraunhofer és un artista que s'ha dedicat a una única obra, una seva estimada, Catherine Lescaut, que és aquesta criatura que ella ha estat creant durant anys i anys i anys, afegint-hi una pinzellada més, una pinzellada més, una pinzellada més. I aquesta obra tan cobdiciada que ella ha guardat, i que la tracta com si fos una criatura viva, la seva estimada, doncs fa venir ganes en els dos joves deixebles, diríem, de ser sotmetre a la seva consideració, a ser vista. I aleshores aquí es genera aquest intercanvi d'estimades, diríem. El jove Poussin té una novieta, la Gillette, i aleshores diu, però quina serà millor? La meva creació, que és art, o la teva jove, bellíssima, estimada, que és ella? No podem fer la lectura en clau de gènere d'aquest conte perquè no toca, diríem, perquè ja veiem que aquí el cos de la dona és objecte en la vida real i en l'art. O sigui que això farem un parèntesi i ho obviarem. La vida, ho has dit tu? La història de l'art està Ho has dit sempre tu, així. la vida, Laura. Real com la vida misma. Però això ja he dit que obviarem, veurem altres valors en aquesta obra, diríem, perquè en aquest cas, doncs, evidentment, Gillette és oferta a la mirada, a la contemplació de la mirada, sempre en nom de l'art, sempre en nom d'aquesta mirada artística i aquest saber artístic, però és fantàstic la lliçó de pintura que es dona aquí i com Balzac, d'alguna manera, anticipa el que seria la pintura abstracta, avant la letra, totalment. Perquè hi ha un moment en què quan ell es passeja amb un aire condescendent dient sí, no està malament, aquest quadre que has fet, aquesta dona no està malament. Vosaltres creieu que ja ho heu fet tot quan heu dibuixat una figura correctament i heu posat cada cosa al seu lloc segons les lleis de l'anatomia. Fixeu-vos què fa Picasso, què faran després els artistes que deconstrueixen les lleis de l'anatomia i reivindiquen la seva dimensió artística. I el que diu és, només perquè mireu de tant en tant una dona nua que està dreta sobre la taula, ja creieu que heu copiat la natura. Us imagineu que sou pintors i que heu robat el secret de Déu. És interessant veure aquesta qüestió demiúrgica. L'art dona la possibilitat a l'artista de ser creador, de ser el creador del no-res, de ser l'artífex de la vida i, per tant, usurpar o imitar el paper creador demiúrgic de Déu. I diu, per ser un gran poeta no n'hi ha prou a conèixer a fons la sintaxi i no cometre faltes d'ortografia. És una mica dir, on és l'art? Què fa que un text, en aquest cas, o una obra on tot és al seu lloc, aparentment, tingui vida? Quin és aquest toc? I ell es dedica, agafa un pinzell i es dedica a anar fent una pinzellada a cada un dels quadres. Però clar, aquesta pinzellada és la que transforma totalment aquella obra. I aleshores se n'adonen com la darrera pinzellada és probablement la que està donant vida. Quan s'arriba a la transacció i s'oferiran les mútues estimades l'una a l'altra, és el moment dramàtic per excel·lència de l'obra en què van entrant, van endinsant-se en l'estudi d'aquest pintor i van veient una mà i diuen, oh, quina mà! I el pintor els diu, deixeu-la, anem endavant. Oh, però és que aquí hi ha un rostre. No, res, això és un esborrany, una cosa menor, tal. I ells es van meravellant amb tots aquests fragments de vida, que és una mica una cosa en plan Frankenstein, no?, els esborranys. I aleshores, quan arriben al final, diu, mireu-la. I els dos miren la tela que presideix aquest estudi i ells hi miren, es miren i diuen, no hi ha res.
L'altre l'està veient com si estigués a punt de sortir i dir, hola, què tal, com esteu, l'estimada. I aleshores diuen, però si no hi ha res. Diu, què vol dir que no hi ha res? I aleshores s'hi fixen una mica i veuen en un racó de quadre un peu. Un peu bellíssim, un peu que està a punt de sortir del quadre, que el podries tocar, que està viu, però només un peu. Perquè què ha estat fent aquest senyor? Amb l'intent de perfeccionar-la, a cada nova pinzellada, en realitat l'estava convertint en un monstre, l'estava deformant, l'estava destruint. I només aquell peu testimonia l'obra d'art que alguna vegada allà sota hi va ser real i va ser viva. I aleshores ell els fa fora i diu, no, vosaltres no la veieu, voleu posseir-la, els fa fora de males maneres, i aquella nit crema tota la seva obra i ell mateix perd la vida. Llavors, és una història dramàtica per aquest final, on es fa la història de la pintura, si important és el color, si l'important és el disseny, la línia, que és millor el dibuix o el color. Recordo una mica aquella obra de teatre art, sobre les tres Bueno, mirades. reivindica. És que, a més, hi ha moltes... Palau i Fabra, per exemple, té textos sobre la model, no? Quin és el joc que s'estableix entre l'ull que mira, la realitat mirada, i aquesta altra realitat suplantada, aquest triangle de la tela, la vida i l'ull creador. I és una història bellíssima, una pinzellada així com de vida i d'art, que jo crec que és molt vigent, perquè ens anticipa el que serà l'art contemporani, on a partir de la aparent destrucció, a partir de la disjunció, el desmembrament dels cossos, doncs hi ha una nova mirada sobre l'art. O sigui, ja l'art no serà reproduir, sinó crear, com veiem a les fotografies que abans presentaves. Podria ser Turner, o podrien, aquelles cortines... Podria ser on és el dilema, que és una cosa ben vigent i ben actual. També sabent-se una altra cosa, que és les conseqüències d'una cirurgia estètica descontrolada, no? Podria tenir aquesta lectura molt premonitòria que sí? d'intentant perfeccionar com resulta que el que estem fent és d'entrada perdre autenticitat i finalment és una espiral, per alguns casos que hem vist, tan absolutament absorbent, un màlstrom tan poderós, que al final es converteixen en monstres. Aquest anhel de perfecció física resulta que acaba destruint la bellesa que hi havia abans. Avançat àmpliament el seu temps per una raó i per una altra. L'obra mestra desconeguda de Balzac, d'Honoré de Balzac, que és un d'aquests llibres que hauríem de llegir, a més es llegeix amb facilitat perquè és una novel·la, un conte, una narració molt curta, i que hauríem d'enriquir-nos amb la seva aportació més enllà de per tot el que ha significat a posteriori, com el fet que hi hagi hagut diversos pintors, acabant per Picasso, que l'hagin tingut també com a font d'inspiració, per al fet de tenir nosaltres també un coneixement molt més ampli de la base de la literatura.